La celebració de la quarta fira animalista de Calella ha estat tot un èxit, així almenys ho consideren els seus organitzadors, els membres de l'associació Amics dels Animals de Calella. Els visitants van poder conèixer al llarg de tot el diumenge la tasca que fan les entitats, associacions i protectores d'animals d'arreu de Catalunya que van venir fins a la nostra ciutat. Segons fonts dels Amics dels Animals de Calella, una bona part del públic era gent jove. Una de les activitats que va despertar més curiositat va ser la xerrada sobre la realitat que es viu als parcs zoològics. I també a destacar que quatre gossos i un gatet han trobat una nova llar gràcies a les famílies que han decidit adoptar-los en el decurs de la Fira Calellenca. Un dels moments més esperats d'aquesta fira és també la desfilada dels gossos, una desfilada que va acabar amb el repartiment de diferents premis segons les diferents categories.